Hola, què tal? Benvinguts de nou a Esport a Fons. Avui tornem a tenir un altre convidat, un convidat que ens explicarà històries impressionants que pràcticament no les podries trobar a cap llibre ni a cap altre lloc, perquè avui tenim una saviesa del món del futbol, jo crec, que ara mateix és periodista del diari Ara, on ha estat cap d'esports durant molts anys, també forma part de la revista Panenka, on va ser un dels seus fundadors i també forma part del Consell Editorial, i a banda doncs, col·labora a RAC1, a Catalunya Ràdio, també ha retransmès partits per Gol Televisió i moltes més altres coses que ha fet. La última, a escriure el llibre Mala Piel, del seu equip de tota la vida, el Sabadell, i aquí el tenim amb nosaltres, el Toni Padilla, que és un plaer que estiguis aquí a Esport a Fons. Hola Toni, benvolgut. Hola, Andreu, gràcies per convidar-me. Primer de tot, el llibre, el de Mala Piel, el vas treure, que va ser finals de març, oi? Té un any. Un any, No, no, val. té un any ja. De fet, va sortir A 2024. abans de l'anterior Sant Jordi i va ser un llibre que va ser una mica malastruc perquè el vam publicar i parla sobretot sobre el Sabadell i al cap d'un mes vam baixar, vam perdre la categoria. Ja l'hem recuperada, Sí, però això, aquest any bé. no va ser la millor campanya de màrqueting perquè va ser tot el llibre i vam baixar de forma traumàtica a segona federació. Que de fet potser sí que encaixava perquè la temàtica del llibre també gira al voltant d'aquesta idea de ser aficionat i soci d'un equip que et dona més, més misèries que alegries. Comencem al principi. Tu des de ben petit el futbol t'interessa o tens una influència de casa que el teu pare o qui sigui un familiar teu, mira, anem a mirar futbol o no, o tu ets, ostres, No, no, m'agrada el futbol. el futbol hi ha estat sempre. Jo no recordo, o sigui, és dels primers records que tinc a la vida, sempre hi havia el futbol perquè interessava a casa. El meu pare molt, el meu pare el jugava, havia estat federat, però es va jugar també sobretot de forma amateur, cada diumenge jugava amb un equip que té a Sabadell, malalt del Sabadell, soci. La meva mare també és molt futbolera, és molt del Sabadell. De fet, la conversa en què els meus pares es coneixen a un ball, comencen a parlar de futbol i a veure que els dos són del Sabadell s'entenen. Per tant, faig la broma que sense el Sabadell jo no existiria, perquè, punt 1, la visió de la meva mare respecte al meu pare canvia quan veu que ell també és arlequinat, i perquè llavors els meus pares em van admetre que quan jo vaig néixer, ja tenien una filla, la meva germana gran, en aquell moment per falta de diners no volien tenir un segon fill. I vam guanyar 1-0 al Nàstic amb un gol al minut 85 l'any que pugem, el meu pare va tornar a casa eufòric i sembla ser que d'aquella eufòria en surto jo. Per tant, estava destinat a ser futboler i estava destinat a ser arlequinat, perquè fins i tot la meva àvia materna havia estat una de les primeres dones que havia anat al futbol a Sabadell als anys 30, per tant, anys 20-30. Per tant, sempre hi havia una pilota, sempre hi havia el camp de futbol, sempre hi havia la samarreta del Sabadell, fèiem desplaçaments a l'estiu, anàvem a veure partits amistosos a l'Escala, a Figueres, llavors ja forma part de la meva vida. Per tant, des de ben petit que ets arlequinat, tu? Sí, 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 sí. És la relació afectiva més estable de la meva vida. Fins i tot amb els meus pares m'he discutit, hi ha hagut moments que no m'he portat tan bé, però amb el Sabadell no hi ha hagut cap mena de dubte. I tu de petit ni Barça ni Espanyol, només Sabadell. Només Sabadell tancat. De fet, el meu pare era una cosa que era molt clara. Diu, a casa som del Sabadell tancats, la resta d'equips no ens importen gens. Cal recordar que en la meva infància el Sabadell arriba a estar a primera, del 86 al 88. Llavors, quan tu tens l'equip a primera, o normalment sempre a segona, és més fàcil també. Clar, el que és complicat és ser només d'un equip quan cau cap a baix, no? Però en aquella època era bastant fàcil perquè, a més, la generació del meu pare és la que havia vist l'equip a primera divisió, classificar-se per competicions europees, acabant en quart a primera. O sigui, el meu pare, la seva joventut era normal veure com el Madrid o el Barça perdia la nova Creu Alta. Era habitual. Per tant, era una generació molt, molt arlequinada. Llavors, sempre va ser com molt fàcil de ser així, no? Ara això ho podríem transportar que si ets el Girona, no? Perquè el Girona també és un equip que molts anys ha estat en divisions perdudes, segona B, tercera, i el que et va passar tu amb el Sabadell, suposo als anys 80 és una mica similar. Jugar en competició europea, o sigui... Clar, era més fàcil abans ser del Sabadell que no pas ara, no? Crec que són casos diferents en el fons perquè crec que el Sabadell hi hem estat sempre. Crec que la part bona de l'afició arlequinada és que si mirem, ja tenim articles de la premsa als anys 20-30 explicant que hi havia una gran massa social, que era un club molt viu, als anys 40 arribem a primera, als anys 50 juguem a primera, als anys 60 juguem a primera, als 70, als 80, i quan vam caure érem dels pocs equips de Catalunya que van tenir massa social estant al pou. Crec que en això els únics que hem pogut dir que en travesses del desert hem estat fidels som nosaltres, el Nàstic i potser Lleida.
Girona, amb tota l'estima que li tinc al projecte que estan fent, durant molts anys aquell camp estava buit i anaven 1.000 persones. Llavors, és un fenomen relativament... Amb un club amb molta història, és un fenomen molt nou el que ha passat. Llavors, sí que és cert que ara hi ha una generació que comença a anar a Montilivi perquè fa gràcia que l'equip pugi a segona i pugi a primera, però la major part de gent que hi anava era del Barça d'un altre equip. Llavors sí que s'ha produït un canvi i el naixement d'una nova generació jove, que és molt bonic, que ja ha dit, hòstia, ara el meu centre de gravetat és el Girona tancat, no? Doncs aquest fenomen que és molt nou a Girona, a Sabadell és una cosa que portem un segle així. O sigui, passava la generació dels meus avis, passava la generació dels meus pares, ha passat a la meva i ha pogut passar gent que ve després. Crec que som una miqueta un raravis dins de Catalunya. M'atreviria a dir que els únics que són tan pesats com nosaltres serien a Tarragona, on sempre he vist també una constància. Altres clubs que ara estan fent les coses molt bé, Girona, Europa, Sant Andreu, fa 30 anys a nivell social estaven passant molt malament. I el Sabadell ara, que aquest any han jugat a segona federació, tu anaves a la Nova Creu Alta i al camp sempre hi havia una bona entrada o no? Sí. De fet baixem i passem de 5.000 socis, al final llavors anem pujant, ens hem costat els 6.000. Hem tingut entrades molt bones, amb molta... No només això, sinó que som una afició que viatja molt. A Sant Andreu hi anem 1.500, a l'Europa anem 1.400, a Olot hi anem 1.000, l'altre dia a Múrcia, que és ben lluny, doncs, hi baixen 500 persones, perquè és les entrades que ens donen, si ens haguessin donat 1.000 hauríem baixat 1.000. És una afició que viatja molt, molt familiar, en aquest sentit no és allò com tipus Europa Sant Andreu de grans grups d'animació, és una afició que viatja molt en família, i a casa, doncs sí, hem passat de les 7.000, 8.000 espectadors amb molta facilitat. El dia del Sant Andreu tenim per cap venir 2.000 andreuencs, però el dia del derbi amb el Terrassa 10.000 persones, el dia de l'Eibar B 9.000 persones, el dia d'Ucamp Múrcia 9.000 persones. Sí, hi ha una massa social molt, molt estable, que els és important si va, i això, i és a nivell de socis, estem parlant de l'any que baixes, passar de 5.000, crec que té molt de mèrit a Catalunya. Tornem a la teva infància, tu des de ben petit només segueixes el futbol d'aquí o ja també t'agrada molt el futbol internacional? A casa no seguia el futbol internacional perquè era molt difícil en una època de pocs canals i sense internet, però sí que és cert que a mi em va començar a cridar molt l'atenció a partir de mirar mundials i Jocs Olímpics, el que passava a l'estranger em cridava l'atenció, i a la que vaig poder sí que vaig començar a seguir molt el futbol estranger, sobretot començant per futbol italià als anys 90, perquè en aquella època la lliga italiana era molt potent i qualsevol equip que ara podem dir modest tenia alguns dels millors jugadors del món. O sigui, el Cagliari tenia Enzo Francesco, que era el millor jugador uruguaià, a l'Atalanta hi jugava Caniggia, el Bari tenia Boban, era increïble, un equip relativament petit i tenia dos campions del món, no? Aquella època del futbol italià era meravellós, i això coincideix amb l'època de l'arribada de Canal Plus, que és com la primera lliga el primer canal que comença a fer en directe partits de la lliga italiana, encara una lliga italiana amb Maradona, i a la vegada també TV3 va fer un gran esforç per fer molts resums. A finals dels anys 80 TV3 va fer una feina molt bona per acostar-nos la NBA americana de bàsquet i les grans lligues europees, fent els resums de la Premier d'Itàlia, i això d'alguna forma una generació ens va estimular molt. Clar, això, bueno, ja m'imaginava que seria per això que t'haguessis enganxat, perquè als anys 90 la Sèrie A és ara com si, per exemple, podríem dir la Premier League, equips de la mitja taula et fitxen a jugadors que han guanyat mundials o estan jugant equips tops d'aquí Espanya, de França o d'altres territoris, és a dir, suposo que clar, als anys 90 la Sèrie A és que hauria de ser la bomba, és el que dius tu. Vull dir, els equips eren espectaculars. Era una època molt, molt maca, també és cert que era... La part bona és que encara hi havia unes normatives, era anterior a lleis Bosman, llavors cada equip podia tenir 3 estrangers jugant i 4 o 5 a plantilla, llavors els estrangers eren molt bons, fitxaven només com qualitat, però la resta eren jugadors italians d'alt nivell, no? Itàlia tenia realment molts bons jugadors, per això Itàlia el 90 és semifinalista, el 94 és finalista, o sigui, era una època espectacular, llavors. Però clar, ara la Premier és, a vegades mires equips i... No, sí, gairebé no n'hi ha cap d'anglès. En aquella època el bo és que havien d'afinar molt amb el tret, no? Que també és una mica el que li passava al Barça de Johan Cruyff, que havies d'afinar molt el tret amb els estrangers perquè hi havia pocs cupos, doncs porta aquell que et pugi el nivell, no? I això provocava doncs, el Milan dels holandesos, l'Inter dels alemanys, clar, era una època molt xula. I tu al futbol, amb el periodisme, quin és el primer contacte que tens en anar a fer ràdio? És a Ràdio Matadepera? Sí, el primer contacte és... Jo repeteixo curs, era mal estudiant, i quan passo a la classe, els que venen pel darrere,
em trobo que coincideixo amb un nano que també va dient que és molt del Sabadell i que hosti, aquest no pot ser que sigui més del Sabadell que jo, i comencem a debatre sobre si vas en aquest camp, si coneixes aquest jugador. Va resultar que els dos érem igual de malalts, no? Llavors ens vam fer amics. I aquest nano és el Carles Fiter, el que va a l'11, el que va Sí, al sí, sí, Xiringuito. sí. Doncs el Carles vam coincidir a l'institut, i ell era el pare del Carles, era el Joaquim Fiter, que és un dels millors periodistes que hem tingut mai a Sabadell, històric del diari de Sabadell. Llavors, ell ja tenia molt clar que volia ser periodista. Llavors, en aquella època no es feien els partits del Sabadell per ràdio, i el Carles va tenir una idea amb 15-16 anys que era realment havies d'estar molt, molt boig. I dius, anem al poble del costat, Matadepera, i demanem fer els partits al Sabadell, dos xavalets de 16 anys. Ja que ningú els fa, anem i els fem nosaltres. I buscava un sonat que s'hi sumés i m'hi vaig sumar jo. Clar, teníem 16 anys i per fer desplaçaments a Múrcia, Benidorm o aquests llocs, doncs anàvem amb els aficionats a l'autocar, demanàvem a vegades si els jugadors ens podien portar, anàvem amb trens, i aquest va ser la meva porta d'entrada al periodisme. I aquell any a quina categoria estava el Sabadell? Segona B. Val. Segona B, el primer partit oficial, vam fer un partit de prova a Manlleu, un 1-1, llavors el primer partit oficial és un triomf a casa 2-1 contra l'Espanyol B, i el primer desplaçament una derrota 1-0 a Benidorm, a l'estadi de Folletes. Que us recordes això com si fos ahir, no? Sí. Va ser una època molt maca. Quant temps us esteu fent els partits? Són 5 anys. Ostres, uns 5 anys. Llavors el Carles ja li surt feina a Barcelona, com a periodista seguint Barça, i jo a aquella època ja estava estudiant història a la carrera, però també m'havia sortit feina els caps de setmana a un diari de Sabadell, el 9-9, i tornem breument per fer un playoff d'ascens a segona, que el perdem, malauradament, amb Pere Valentí com a entrenador, que puja al Burgos aquell any, era Burgos, Ourense, Ceuta i nosaltres, grups de 4, vam tornar per fer aquell playoff, i va ser llavors ja, i a partir d'aquí llavors jo entro a Ràdio Sabadell, i vam estar uns 4 anys i pico. Has mencionat que tu fas la carrera d'història i no periodisme, com és? Perquè volia ser historiador, també. Volies ser historiador? Sí, m'agradava molt la història, el periodisme m'agradava, havia entrat a la meva vida i era molt temptador, però hi ha un moment que no tenia molt clar si volia ser periodista o si volia ser historiador. I parlant com ja col·laborava amb mitjans locals del Vallès, molts periodistes em deien creiem de veritat que no és tan important fer la carrera de periodisme si tu ja estàs fent de periodista des que tens 16 anys. És a dir, moltes coses ja les saps perquè tens molts anys de pràctica. Llavors això em va fer portar, dir, doncs faig història i intento treballar les dues, a veure de què em surt feina abans, no? I m'ha sortit feina com a periodista primer, i llavors per això em vaig centrar al periodisme. Però sí, la història, si hagués anat bé, doncs potser ara seria professor d'història, qui sap. Bé, però tu què et consideres, periodista i historiador o... Periodista, val. Sí, ja la gent em diu periodista i historiador, però jo no em puc considerar del tot historiador perquè em falta mig any de carrera. No la vas acabar. Em va faltar un darrer mig any perquè em va sortir la primera feina fixa com a periodista i la vaig deixar. Llavors sempre penso algun dia d'acabar-la, perquè és que són pocs crèdits, però ha plogut tant que hauria d'haver canviat el pla d'estudis, hauria de manar a adaptar-ho. Algun dia sempre penso que algun dia la intentaré acabar. Però clar, sí, eren 4 anys i vaig fer 3 anys i mig, perquè ens entenguem. Per tant, el títol no el tinc, per tant em considero periodista perquè el títol de periodisme convalidat sí que el tinc, perquè com vaig entrar en una època al col·legi de periodistes, i si tu pots acreditar uns anys de pràctiques, doncs ja et donen el títol de periodista com a tal, se't considera com a tal, llavors em considero periodista. Clar, això també, jo crec que agradar-te tant la història, haver estat estudiant història 3 anys i mig, això també t'ha ajudat molt a la teva carrera com a periodista, perquè, ostres, ets dels pocs periodistes que sempre mira enrere. Sempre busques un per què, busques la història dels clubs, és així, vull dir, jo crec que això et diferencia de molts, perquè sempre vas més enllà. Crec que hi ha molt en comú a vegades entre la història i el periodisme, que és, com deies, el buscar el per què, buscar les explicacions. No? Crec que el periodisme també té aquesta obligació, no? Davant d'un fet, preguntar-se el per què, buscar les claus. No? Llavors, per mi em resulta molt natural i molt fàcil, però és cert que en un temps d'immediatesa a vegades falta el temps per donar un punt de perspectiva i de bagatge, però a la que vaig intentar unir les meves dues passions, també perquè veia que hi havia gent que ho havia fet d'una forma brillant en el passat, i sobretot a l'estranger, al Regne Unit, a Itàlia, hi havia gent que ho feia, llavors m'inspirava molt en aquesta gent, no? O sigui, al final no inventes res. Però sí, per mi va ser bastant fàcil, a més crec que al final
i em faig una mica com la broma de que vaig estudiar història, que la història estudia el passat, i faig de periodista, que el periodista el que fa és explicar el present, sobretot. Llavors jo em centro en el present i en el passat, en el futur no m'hi centro, perquè el futur ningú sap què passarà. Hi ha molta gent que juga a fer periodisme dient què passarà, i això em sembla molt poc professional. Com pots saber què passarà? És que n'estic fart de veure periodistes que els darrers 20-30 anys han fet pronòstics de com serà el futur i sempre s'equivoquen, perquè tu no saps que vindrà una pandèmia, no saps si hi haurà una guerra, no saps si algú apretarà un botó. Clar, és que llavors, quan la gent fa periodisme pensant en el futur, crec que és quan ens equivoquem i quan som poc professionals. No és la nostra feina. Si algú pot jugar a pronosticar el futur, ha de ser un científic. Bé, això que dius tu, és que la majoria, vull dir, ara et poses una tertúlia i el que s'escolta és qui guanyarà la pilota d'or, qui no sé què, qui fitxarà tal, o ja penses en el futur. Això no se centren en el que potser ha passat o en el present, i sí que és el que dius tu, que tothom mira més el futur que no passa amb el present, que en veritat la feina del periodista... Jo ho entenc, Jo ho entenc, al final puc entendre que no sé si ets un aficionat del Barça i et diuen que fitxaran arribarà Joan Garcia, vols pensar com anirà, i per bé, doncs anem a parlar amb les persones que potser coneixen personalment a Joan Garcia o que tenen informació de dins, és a dir, dona'm seguretat. Jo ho entenc, que la gent vulgui, s'ho pregunti, però jugar a fer pronòstics és molt arriscat. A part que llavors t'ho tiren encara, tu vas dir que triomfaré i ha fracassat, és que especialment el futbol és molt il·lògic. Hi ha molt punt de l'atzar, hi ha molts elements que no saps què passarà. A vegades un club de futbol fa un estudi espectacular, segueix durant anys un futbolista, fa l'aposta i el fitxa, i sembla que tot anirà bé, i jo què sé, i de sobte aquell any el pare del futbolista li detecten una leucèmia i el futbolista un dia torna a casa i descobreix que la seva dona l'està enganyant i cau en una depressió. I aquell futbolista juga malament. I llavors la gent comença a insultar el club, comença a insultar el futbolista, comença a insultar el director esportiu i comença a insultar els periodistes que deien que era un bon fitxatge dient us heu equivocat. Però no saben la veritat, no saben la raó. Aquest és un exemple que és cert. Jo sé el cas d'un futbolista que li ha passat això. Malaltia del pare i infidelitat de la dona i l'home entra en depressió. I ell no volia que s'expliqués, com és normal. I la premsa ho va respectar. I llavors la gent era com, aquest és un gandul, i us heu... És a dir, l'atzar hi és. Llavors, jo per això intento pronosticar poc al futur perquè crec que tenim més a perdre que no passa a guanyar. Però puc entendre que la gent digui, ei, què passarà? Ei, com acabarà aquest partit? Però bé, la gràcia també de l'esport és que hi ha sorpreses, no? Si sempre guanyessin els més grans, els més rics, seria molt avorrit. I tant, i tant. Sí, és això que dius, que també suposo que ara amb les xarxes és que això es nota molt més. Vull dir, per exemple, el diumenge, Morata, entraves a Twitter i és que tot eren missatges cap a ell que se'l carregaven. Vull dir que suposo que deu fer molt això, que ningú coneix la història de tots els futbolistes, que sí, potser d'aquí 20 anys et surten en un documental i ho expliquen el que va passar, però clar, la gent és molt poc sensible amb aquests temes. I a vegades, sí, i a vegades els periodistes també, alguns tenen part de la culpa, perquè van allà... Hi ha molt de societat, crec, molt de la tendència de la societat, i alguns periodistes es deixen portar, no? Però és molt general, és molt fi de les xarxes socials, amb les xarxes socials tothom té la sensació que la seva veu pot ser escoltada. Abans, o sigui, el boig o l'idiota del poble estava al bar, cridava i el sentien 4. Ara el boig i l'idiota del poble utilitza xarxes socials i pot arribar a l'estranger i pot com enganyar, no? Llavors, costa molt destriar el gra de la palla, saber qui està ben documentat o qui no. Llavors, aquesta bogeria que són les xarxes socials fa que la gent vulgui cridar com per cridar l'atenció. I molts periodistes també ho fan, no? De dir, hosti, si jo faig una reflexió pausada a les xarxes socials, ningú em fa cas perquè prefereixen algú que crida, doncs jo també cridaré, no? I els periodistes que comencen a cridar i a perdre els papers. En aquesta època d'intentar cridar l'atenció, perquè òbviament si tu com a periodista, si no arribes a la gent, fracasses, fa que estiguem perdent molt els papers, no? Veus a vegades comunicadors, periodistes, presentadors de televisió, que els demanen que per cridar l'atenció han de fer les xarxes socials, una coreografia o un ball. Quina tonteria és aquesta? És a dir, hem de fer el mateix que fa un influencer per aconseguir que li paguin una hamburguesa gratis. I per què haig de fer una coreografia jo per dir-te que... No sé, li vaig anar el cas d'uns periodistes que els van enviar a cobrir els Jocs Olímpics a París i els demanaven que fessin uns vídeos fent com una coreografia davant de llocs emblemàtics com
i després, aquest periodista l'heu enviat perquè té fonts, perquè coneix els esportistes, perquè s'explica molt bé, per què el fas fer una coreografia per cridar l'atenció? Llavors crec que a vegades la premsa estem perdent una miqueta al nord, perquè veiem que no aconseguim arribar a la gent i intentem copiar el que fa la gent a les xarxes socials i en la meva opinió és una errada. Crec que hem d'intentar buscar altres vies per explicar com podem explicar ben documentats i en pausa la realitat, no? Però si es tracta de competir a veure qui fa la tonteria més gran, perdrem sempre. No, i tant, això sí, perquè els influencers, va ser el Merlos que va venir aquí, m'ho va dir, els influencers no els suporto. M'ho va dir, els influencers no puc amb ells, no puc. I també això passa que a vegades també els clubs és que prefereixen donar-los, per exemple, fer entrevistes o col·laboracions amb aquest tipus de persones que no pas amb els periodistes. I això a qui acaba afectant és als periodistes que busquen fer la seva feina bé i no pas els 4 que van allà a una tertúlia a fotre's de crits, a criticar i tot això, i això al final ens acaba passant factura a tots. Tu veus alguna solució o no, Toni? No ho sé perquè, com deia abans, en el futur no sé com va, no? Crec que és intentar fer les coses amb seny o amb professionalitat, sense tancar-te en el passat, acceptar que arriben que el temps canvi, intentar entendre cap on anem, però bé, fer el teu camí i seguir-lo. Crec que és explicar bé les coses, intentar que sigui amè, que sigui ben explicat, que no sigui avorrit, pensar com la gent et consumeix, però sobretot intentar que sigui una feina honesta i que quan tu te'n vagis a dormir estiguis tranquil amb el que tu fas. Ara et vull preguntar, revista Panenka. La revista Panenka, bueno, és una revista que publiqueu una vegada cada mes. Vosaltres allà, ostres, tu llegeixes això i et dona la sensació, no és llegir com un diari, vull dir, sempre busqueu històries interessants, sempre aneu al més enllà, feu entrevistes, per exemple, l'última que heu publicat vau entrevistar el Walid Regragui, es diu, el seleccionador de Marroc? Sí, doncs sempre busqueu anar més enllà. Què diferencia la revista Panenka a qualsevol altre mitjà? Crec que intentem anar molt a la nostra. Crec que això és la part bona. Que quan vam sortir ens han dit fer una revista de paper no té cap mena de sentit i vam dir ens és igual, ho farem. És que tot és digital, farem una revista en paper. Que fer fer un dossier sobre, jo què sé, el Racing de Santander o el futbol a Marsella no és una bogeria perquè a les xarxes socials només es parla a Barça Madrid. Ens és igual, ho farem. I crec que hem anat sempre molt a la nostra. Hem cregut en una idea i no hem volgut mai ser els que venen més, els que som trending topic, els que tenim més followers. Ens és igual això. Però crec que hem entès que hi ha moltes realitats i que no tothom consumeix igual. Llavors el que hem volgut fer és un producte que crec que qualsevol persona que li agrada el futbol s'hi pugui sentir reconeguda, no? Hi ha gent que pensa que quan crees un producte, un mitjà, has de competir per ser el més venut, no? No és una lluita que ens interessi. La nostra lluita ens interessa fer un mitjà que guanyi prou diners a finals de mes per pagar els sous, o que creï una comunitat i que vagi fent mica en mica, no? Llavors, a vegades crec que hi ha molta bogeria amb això, no? Sembla com que si tu no ets... Això és com en aquesta cultura tan ultracapitalista, és com passa amb el futbol, no? Que si no ets el campió de la Champions, la gent pensa que ets un perdedor. No, ser semifinalista de la Champions, no sé si el Borussia de Dortmund és semifinalista de Champions, té molt de mèrit. Pues nosaltres volem ser aquest Borussia de Dortmund, el periodista. No? Un equip que gasta poc, però que obté bons resultats. Nosaltres amb això estem contents, no? I la veritat és que és una experiència molt bonica. Hem creat una comunitat molt xula, la redacció és molt maca, hem aconseguit que amb la inversió econòmica que vam fer una sèrie de gent amb els nostres estalvis hem creat llocs de treball, que això dins del periodisme crec que és el que ens omple més d'orgull, no? I sobretot, i ens sembla una mica la fama és una mica uns fonats que som com molta, que anem com sempre contra la lògica, però sense ser bojos, és a dir, si entenem que ara és l'època dels podcasts, doncs parem que està fent podcast, no? Però els fa d'una forma diferent. Llavors, crec que ens agrada molt anar a la nostra. Jo no et diré contracorrent, anem molt a la nostra, reflexionem i fem el que a nosaltres ens agradaria trobar i amb l'esperança que algú ens acompanyarà. I per sort aquestes persones existeixen. I aquest format de revista, la idea l'agafeu vosaltres des d'un inici o algun altre país, per exemple Anglaterra, Itàlia, també es publiquen revistes com Panenka?
No, l'origen de la idea és, mira, el pare de la idea és l'Aitor Lagunas, que és un periodista de Saragossa que porta molts anys ja a Catalunya. L'Aitor va estar vivint una època a Berlín fent de corresponsal i allà va descobrir una revista molt bona que és El Freunde, que es diu, que en alemany vol dir 11 amics, i li va agradar. Va dir, o sigui, com és que a Alemanya tenen aquesta revista, no? I si jo vaig a un quiosc a Barcelona, Saragossa o Madrid no la trobo. Es sumava a que a Espanya desapareixia la històrica Don Balón, que era un estil de revista diferent, però bueno, desapareixia, i l'Aitor va ser el primer que va tenir la idea de dir, hòstia, i si fem una revista d'aquest estil nosaltres? I es va començar a documentar i va veure que a França també hi ha la Soul Food, per exemple, que és una revista molt bona, a Àustria una molt bona, la Ballesterer, a Suècia també en tenen alguna, i d'alguna forma doncs, també vam agafar la inspiració d'aquesta gent. No? Costa molt trobar algú que ha tingut una idea 100% única seva. Tots són d'alguna forma hereus de tradició, és a dir, nosaltres som hereus deixebles admiradors d'aquestes revistes estrangeres, però també som deixebles hereus admiradors dels grans periodistes que han fet periodisme molt digne a casa nostra des de fa anys. No? Vull dir, al final tots venim una mica de Vázquez de Montalbán, per exemple, se l'ha de reivindicar sempre, era el primer que reivindicava que es podia ser proper a la població, però escrivint bé, una persona que et podia unir futbol, política i antropologia amb gastronomia. Llavors, o sigui, a vegades hi ha gent que crec que intenta fer veure que ha inventat alguna cosa. Inventar alguna cosa que fem és donar continuïtat, és com el periodisme és com plastilina, no? Tots anem com movent-ho i afegint cosetes i modificant-ho, però crec que és molt important saber d'on venim i dir doncs, qui són les persones que admirem i que ens han permès arribar on som ara. Tu sempre fas un article cada mes a Panenka o no? Sí, cada mes. En tinc dos. Un de petit, que és una tomba, explico com arribar a la tomba d'una persona vinculada al món del futbol i la persona que i quina vida va tenir, i llavors un reportatge de llarg format. Ara entenc, suposo que pel mes de juny traureu alguna cosa molt relacionat amb el Mundial de Clubs, no? Alguna cosa. De fet, crec que avui ho hem fet oficial ja. És un dossier molt... El futbol a l'Amèrica de Donald Trump. Crec que l'hem fet ja oficial. Deixa'm que em miri. Sí, mira, ha sortit ja. La portada és el Gianni Infantino en caricatura, Make FIFA Great Again. I és una miqueta al Mundial de Clubs, vinculat amb Donald Trump, Infantino, i mira, ja l'hem tret. I també amb un suplement que és una guia petita de l'Eurocopa Femenina de 2025. Doncs Toni, mira, si et sembla, ara passem a parlar d'Itàlia, del futbol italià, ja que jo crec que tu, d'aquí a Catalunya, ets el periodista que té més coneixement del futbol italià. Si hi ha un país, bueno, amb el que t'identifiques és Itàlia, tu per què li dediques un llibre especial a Itàlia i també com veus el futbol italià ara mateix? La idea del llibre neix molt vinculat al llibre publicat a Panenka. Panenka, com sempre, anem molt contra corrent, sobretot gràcies al Marcel Beltrán, que és un dels millors... una de les millors plomes quan escriu de futbol que hi ha, i es va encaparrar molt que havíem de publicar llibres sense Panenka, i quan ja em portàvem uns quants publicats em va dir, hòstia, tu que ets Panenka n'has de fer un. I vam començar a pensar quin llibre podia fer jo, que tenint en compte que tinc poques hores lliures perquè treballo afortunadament molt, dic, hòstia, doncs quan arribi a casa cansat, que em vingui de gust posar-me a escriure, que no ho vegi com una càrrega, i que sigui un tema que també ja el tinc com molt al cap, que no he de fer com gran documentació perquè no puc fer-ho, no puc començar a fer un llibre de zero. I va venir la idea aquesta de fer com aquest llibre d'Itàlia, perquè al final és un país que me l'estimo molt, que el conec, que hi he anat, i per tant com tenia ja molta com... Me va anar sortint i va ser com molt... Al final el llibre sí que m'aconya, i hem estat 2 anys treballant i vaig acabar fent viatges per les ciutats que no coneixia, vaig enviar molts correus, vaig fer trucades, va ser relativament fàcil perquè és cert que és un país que m'apassiona des que tinc ús de raó, llavors va ser com molt fàcil de fer, no? És un país que no et sé dir el per què, però ja recordo de petit que si a la tele hi havia un esportista italià a mi m'agradava i el meu pare no ho entenia, diu, que li ha agafat aquest nen. I si recordo, no sé, quan qualsevol equip italià jugava a competicions internacionals i jugava a la tele, jo anava amb l'equip italià. I mira, és una cosa que no sé si és per portar la contrària o pel que fos, o perquè m'agrada molt la història, i Itàlia té molta història, però ja de petit, no sé, això, recordo que quan jugava a Itàlia jo anava amb Itàlia, i si Itàlia perdia el Mundial jo plorava. Llavors va ser com molt bonic fer el llibre.
el Marcel i la gent de Ponent que em va acompanyar molt perquè l'edició quedés molt, molt maca i vam poder fer el llibre que al final ens ha donat a tots moltes alegries perquè s'està venent molt i anem crec que per la 9a edició i ens ha donat realment moments molt satisfactoris, no? I és clar, la meva passió pel futbol italià a vegades clar, la gent tampoc no ho entén. Llavors, la gent sempre diu, és que el futbol italià està malament. I és que m'importa un perdó una merda que estigui malament. Jo no estimo les coses per si estan bé o estan malament. A mi m'agrada el futbol italià. De fet, si el futbol italià està malament, gairebé ho gaudeixo perquè li dona més literatura, més teatralitat. A mi m'agrada el futbol italià per un derbi de tercera divisió, perquè Claudio Ranieri amb 75 anys encara estigui treballant. M'agrada el futbol italià pels càntics que hi ha en una graderia, per la història, no perquè jugui bé o guanyi. Jo no interpreto el fet de seguir el futbol perquè només guanyi. Soc soci d'un equip que contínuament perd la categoria, llavors no m'importa. Però és clar, com més m'he anat entrant al món italià, més miro segona o tercera divisió que inclús la Sèrie A, que la Sèrie A a més no la veig tan malament. De fet, si mirem els resultats dels equips italians a la Sèrie A els darrers anys, a Europa hi ha moltes finals, s'han guanyat Europas League, s'han arribat a finals de Conference, Inter finalista 2 cops, no està tampoc tan malament. No? El que passa és que és cert que no té la potència econòmica del passat i comparat amb Premier amb Espanya sembla que estigui molt malament, però si mires a nivell de resultats doncs està... Jo crec que el pitjor ja ha passat i ara hi ha un punt de renaixement, s'han canviat moltes coses a nivell de futbol base, s'ha canviat l'estil, la lliga italiana és molt més divertida, es defensa pitjor, s'ataca millor, s'ha apostat per un nou estil i jo crec que el pitjor ja ha passat i que Itàlia està en un punt està tenint bones fornades de jugadors joves i és una lliga molt divertida de veure perquè ara s'ataca molt i en equips molt divertits de veure. Atalanta és molt divertit de veure, el Bologna és molt divertit de veure, la Fiorentina et pot jugar bé. Llavors, bueno, jo m'ho passo bé, però insisteixo, és que jo no, tal com soc, aquest any m'ha agradat molt que el Bologna guanyi la Copa perquè feia molt que no guanyaven un títol. A mi això em motiva molt, però fins i tot més que veure si l'Inter guanyava la Champions, a mi m'interessava veure si el Pescara o la Ternana pujaven a Sèrie B. Hi ha algun equip o alguna ciutat amb la que tu et sentis molt identificat amb Itàlia o no? Sí, no ho ha amagat mai. Hi ha una sèrie d'equips que em cau molt bé. Em cau molt bé el Pisa, estic content perquè aquest any hem tornat a fallar. Em cau molt bé el Genoa, però el meu equip és a Roma, per sobretot, perquè Roma és la ciutat que vaig poder conèixer, és una ciutat on vaig viure uns mesos, la conec molt bé, és on hi tinc molts bons amics, són tots molt romanistes, extremadament romanistes, malaltissament romanistes, i he pogut anar al camp, he pogut estar amb ells, i representa Roma, té el nom de la ciutat més fascinant del món, però a la vegada han guanyat poc, però és l'equip de Totti, llavors la Roma és un equip que sí que l'estimo molt. Mira, abans has comentat una cosa de nivell econòmic. Em va sortir l'altre dia per Twitter una informació que deia que el Nàpols per haver guanyat la Sèrie A havia guanyat 15 milions i el Sunderland per pujar a la Premier 200 milions. Per tant, el que ha aconseguit en els últims anys els equips italians a Europa, sobretot l'Inter, que tu veus la plantilla de l'Inter i no és una plantilla que està feta per lluitar la Champions, se li ha donat molt mèrit el que han aconseguit els equips italians a Europa els últims anys? Per mi sí, tot i que acabi fent miques a la final, té molt de mèrit el que ha fet Simone Inzaghi amb l'Inter. 2 finals de Champions en 4 anys i en els darrers 2 anys li demanaven vendre jugadors i fins i tot si podia incorporar havien de ser cost zero, futbolistes que acaben contracte. No s'ha fet una gran despesa. L'Inter ha tingut problemes econòmics, de fet està sent investigat ara fins i tot per un tema de si han ficat algun tipus de patrocini encobert perquè no tenia la propietat asiàtica, no garantia una potència econòmica. Llavors té molt de mèrit a veure com ho ha treballat, no? Que equips com la Fiorentina estiguin arribant contínuament a finals, semifinals, la Roma que també ha fet moltes semifinals i finals. Crec que té molt de mèrit perquè, tot i que estan començant a arribar a propietats americanes i asiàtiques, sobretot americanes, encara no poden competir amb el que és aquest gegant absolutament embogit que és la Premier, no? El nivell de diners que es mou a Anglaterra és una bogeria, ningú pot competir contra això, no? I a més, a Itàlia cal tenir en compte que en algunes coses no funciona, però a Itàlia té una cosa que funciona molt, molt bé, que té un sistema molt sever de seguiment, és a dir, cada any, cada estiu a Itàlia desapareixen molts clubs perquè
ells entenen que per molt que sigui un equip de futbol són empreses i hi ha una legalitat. Llavors, quan una empresa té quan un club té deutes o no aconsegueix complir això, no s'hi permeten inscriure's a la competició, i per això cada any desapareixen 6, 7, 8 equips professionals, alguns d'ells amb molta història, no? Aquest any ha tocat el Brescia, però també desapareixerà l'Espal de Ferrara, la Lucchese, veurem què passa amb la Triestina, que són equips que potser la gent aquí no li sona, però és com si diguéssim que el mateix any a Espanya t'estigués desapareixent, jo què sé, doncs el Racing del Santander, el Múrcia, el Granada i l'Osca. I em diria, hosti, aquests 4 al mateix estiu? Però això a Itàlia és habitual. A Itàlia t'ha desaparegut el Nàpols i s'ha refundat, t'ha desaparegut la Fiorentina i s'ha refundat, o sigui, el Pisa s'ha refundat 2 cops, el Palerm s'ha refundat 4 cops, el València s'ha refundat 2 cops, o sigui, equips que Déu-n'hi-do. Llavors això fa que hi hagi que exceptuant els equips molt, molt grans, els altres, és molt habitual trobar a Itàlia aficionats d'equips que tompen estadis de 30.000 persones que poden dir que han vist el seu equip a primera, segona, tercera, quarta i fins i tot cinquena, perquè molts cops estem a punt de pujar a primera, no pugem i no només això, sinó que ens refundem per deutes i tornem a començar cinquena. Llavors aquest art de reneixer és molt literari, és molt italià, i a mi la veritat és que m'agrada, no? Perquè saps que tornaran. O sigui, ja sabem que el Brescia tornarà. Ara el refundaran a quarta divisió, t'estarà jugant derbis llombards contra equips petitíssims, doncs el Vano Viresciti, l'Umezzane, però d'aquí 5 anys ja el tindrem de nova segona. Això passarà. Bé, de fet, t'ho volia preguntar el tema del Brescia i també que, clar, llegint el llibre que tinc aquí a la meva esquerra, és que hi ha molts... És que jo vaig al·lucinar, és que cada any, llegia cada capítol, aquest equip va desaparèixer, es va tornar a refundar. Això a Itàlia és el pa de cada dia, no? O sigui, sempre passa, oi? Aquí ens sorprenem que si desapareix, per exemple, no sé, és que així equips d'aquí primera i segona divisió, l'Elx va desaparèixer o tenien una deuda que van baixar? No, l'Elx no va desaparèixer. No, els van fer baixar. Sí, ha baixat, es va refundar en el seu moment l'Almeria, el Màlaga es va refundar, Logroñés va desaparèixer, Salamanca va desaparèixer, hi ha hagut casos, però menys. Clar, i a casa nostra està passant amb el Lleida, va passar amb el Figueres, va passar amb el Reus, o sigui, passa, però és més extrem i és més excepcional, però també ha passat, a tots els països hi ha clubs que poden desaparèixer, no? Però a Espanya la llei de l'esport sempre ha cuidat més els clubs, els ha permès fins i tot d'alguna forma, no sé, la gent recorda aquella famosa temporada del 95-96, crec que es baixa també el Celta i el Sevilla per un tema de deutes, i es van fer manifestacions al carrer, al final els van perdonar, no? I van acabar tenint aquesta primera divisió de 22 equips. Això a Itàlia no passa. A Itàlia, si tens... en això la justícia és molt més ordenada, no? En altres coses, feta la llei, feta la trampa, però no, crec que en això a mi és una cosa que m'agrada. Si un club té deute, si no compleix la legislació, a mi em sembla que és lícit que s'hagi de refundar o que perdi la categoria. Tornem amb l'Inter. Simone Inzaghi ha deixat de ser l'entrenador de l'Inter. Tu t'esperaves que marxés a final d'aquest any? No, la idea és que no, admeto que també potser no havia seguit prou les notícies que ja el vinculaven amb aquesta possibilitat d'anar al futbol saudita, però veia que estava complint el cicle prou bé i jo no m'imaginava, que llavors he vist que havia premsa que ja ho havia insinuat, que premsa que ho segueix bé, però al final pensava que estava fent les coses prou bé. És cert que al final d'aquest any ha estat traumàtic, perquè al final se t'escapa la Champions d'una forma molt dolorosa. L'Inter fa una Champions excepcional, eliminant equips molt grans, no només el Barça, i arribes a la final i fas el pitjor partit de la temporada, també perquè davant tens un equip que és meravellós com és el PSG de Luis Enrique, però el que és molt dolorós és que acabes fent la temporada en blanc, que se t'escapa la Lliga, amb aquell frustrant empat a casa amb la Lazio, no? Llavors, clar, això crec que des de fora crec que la gent diu molt, hosti, el 5-0, el 5-0, però el que li fa molt mal també a Simone Inzaghi és que aquest període de 4 anys, de 2 finals de Champions, ha guanyat només una Lliga. I cada any se li ha escapat al final, no? I llavors la sensació és que hauríem pogut guanyar 3-4 lligues i la veritat, en aquest període de 4 anys el Nàpols n'ha guanyat 2. Jo crec que això també l'ha acabat de castigar molt, sumat a que ja entén que l'Inter no pot fer créixer l'equip, perquè si demana jugadors no hi ha els diners per portar-los, pot mantenir. Jo crec que ha entès que era el moment de marxar. A mi em sap molt de greu que se'n vagi al futbol saudita, perquè al final un futbol que està fent les coses com creu que l'ha de fer, però crec que Simone Inzaghi és un molt bon entrenador que pot fer moltes coses bones a Europa. Jo hauria preferit que s'anés a un altre equip italià o que s'anés a la Premier. És que tu mires l'Inter, per exemple, aquest any, no sé si
Acerbi no sé si era el seu primer o segon any, Acerbi estava jugant a la Lazio, tu no t'imagines que un tio de 37 anys, que també té una història molt maca al darrere, estigui jugant a la final de Champions. Al mig del camp juga Mkhitaryan, que era un futbolista que recordo que va anar al United i és que no va fer res. Hi ha molts jugadors que dius, ostres, no tenen el nivell per arribar a una final de Champions, i el que ha fet el Simone Inzaghi a mi em sembla, vull dir, dels millors entrenadors que hi ha ara mateix. I clar, veure el que se'n vagi a la Lliga d'Aràbia a cobrar calés i a una lliga que no segueix ningú excepte els fans de Cristiano Ronaldo. Sap greu, sí, sap greu. Sap greu, la veritat. Sí, però també crec que el que ha fet molt bé Inzaghi amb l'Inter és reivindicar la força del col·lectiu. Sí. Més enllà que hi ha jugadors que poden fer molt bones coses, doncs, com Dumfries o Thuram o Lautaro, era molt col·lectiu, era un equip que això crec que ho ha treballat molt bé, reivindicant que Itàlia sempre ha estat un país molt tàctic, molt de tàctica, molt de col·lectiu, un equip de treballar molt bé l'ofici tàctic, amb una evolució, abans més defensiu, ara menys, ha hagut una certa evolució, però m'agrada molt això, que Itàlia, malgrat tot, sempre els entrenadors segueixen sent figures molt importants. L'entrenador és molt important encara a Itàlia, és molt respectat. I ara el que han fitxat, Cristian Chivu, que ve del Parma, què et sembla? Bon entrenador. Ell coneix la casa i va jugar, la coneix, el Parma va estar a punt de baixar, però amb un projecte relativament modest que ha fet bona feina, però ara haurà de carregar molta pressió. Al final crec que li ha anat molt en contra l'Inter, no? Perquè a més és un any que, exceptuant gairebé el Nàpols i el Bologna, tots els equips estan canviant d'entrenador, llavors el mercat dels entrenadors està fatal perquè Conte sí que s'ha quedat a Nàpols, però clar, la Roma canvia d'entrenador, la Juventus canvia d'entrenador, el Milan canvia d'entrenador, la Lazio canvia d'entrenador. Llavors, clar, de sobte ha estat com tampoc, i tu quan vas al mercat no tenies tantes opcions, no? Llavors han hagut d'anar, han cregut que Cristian Chivu podrà ser una aposta de futur, perquè és cert que ha fet coses molt interessants a la Parma, però el Parma el projecte era per no baixar, ja tens un equip que t'exigiran guanyar. És el que dèiem abans, no? Vull dir, és un meló per obrir, pot anar molt bé, pot anar molt malament, no em sembla mal tirat, no? per intentar créixer, però és cert que això genera un escenari molt interessant, no? Perquè aquests canvis d'entrenadors fa que l'escenari de la propera temporada sigui molt fascinant, perquè no et queda clar el favorit pel fet de ser campió hauria de ser el Nàpols, perquè té Conte, que és un entrenador guanyador, i a més reforça en gent com De Bruyne, per tant el Nàpols ara pot creure que pot seguir guanyant títols, però una sèrie d'equips estan fent les coses molt interessants. A mi l'arribada de Gasperini a la Roma, per exemple, m'agrada. Això t'ho volia comentar. Perquè tots a la Roma volen entrenar. Ostres, Gasperini, el que ha fet amb l'Atalanta, té molt mèrit. El que passa és que són clubs molt diferents. A Bergam és cert que és un club que és molt fidel, però pots treballar amb una certa calma. Roma és un club molt histriònic, on a vegades cal més una figura com Ranieri, que és calmat i entén els tempos, que no passa algú que vol manar molt. A vegades els entrenadors tipus Gasperini la Roma se la foten. Recordem que la Roma fracassa Luis Enrique. Sí. No acaba ni un any. Perquè volia canviar-ho tot. No, Mourinho sí que li va anar bé. Perquè va guanyar la Conference, no? Guanyar la Conference, el porta dalt. A Roma va deixar bon record Mourinho. Els romanistes et parlaran bé de Mourinho. I al Nàpols, això t'ho volia comentar, Conte, que és un entrenador guanyador, clar, aquest any se te'n va Osimhen, Kvaratskhelia al mercat d'hivern, tens un equip que jo crec que no et donava per guanyar l'Scudetto, i el tio guanya la Sèrie A, amb jugadors segurament que no són cap estrella mundial. Per tu, de les lligues que ha guanyat Conte a Itàlia, aquesta és la que té més mèrit? Sí. Jo diria que sí. Crec que han aprofitat també un punt aquest relaxament de l'Inter, però realment crec que té molt de mèrit perquè més enllà de la pèrdua de Kvaratskhelia, l'afició no el va rebre bé, perquè Conte era molt odiat a Nàpols, l'odiaven molt perquè l'identificaven amb la Juve i la rebuda va ser no va ser fàcil. Però s'ha hagut de guanyar els napolitans amb resultats, amb constància, amb feina, ha hagut de gestionar l'ego de Di Laurentiis. Jo la veritat és que no m'ho esperava, no creia que se s'inflarien i que no... I de fet es van desinflar i ja està, s'ha acabat, guanyar la Lliga a l'Inter. I es van reenganxar i patint molt perquè al final guanyen la Lliga empatant els últims 3 partits empatant 2. Empatant a casa amb el Genoa i fora Parma, contra equips que fins i tot el Genoa no jugava res. Llavors van estar a punt de desgarrar-ho, però al final té molt de mèrit el que han fet. I més això, el binomi de Laurentiis amb Conte, que Conte sempre acaba malament a tots els clubs que va amb la Junta. I De Laurentiis acaba malament amb tothom, exacte, no? Sí. Sí, De Laurentiis té un punt
que s'està perdent, que és el típic president d'abans, no? Un president italià, tot i que ja ha crescut als Estats Units perquè la seva família ha viscut molt a Hollywood pel tema de ser productors cinematogràfics i a Nova York. És el típic president de tota la vida, no? Ell mana, fa el que vol, es pensa que en sap més que els jugadors, es pensa que en sap més que els entrenadors, és molt teatral, fa rodes de premsa absolutament histriòniques. Són tipus de president que a Itàlia l'han tingut molt, més que a Espanya. De fet, molts presidents espanyols copiaven els italians. Jesús Gil volia ser un Berlusconi, perquè ens entenguem. Això t'anava a dir, és que m'estava ells han tingut... És una figura molt clàssica, però que s'està perdent perquè ara estan arribant les propietats estrangeres. Clar, ara això no, llocs com a Inter, Milan, Roma no ho tenen, perquè no saben ni qui són els presidents d'aquests clubs. Això s'està perdent. Clar, això a Itàlia, que hi ha els Agnelli a la Juve, i així dels equips grans, i el de Laurentiis és el Nàpols, no? Sí, perquè el Milan són xinos, els propietaris són xinos, els del Milan. Sí, no? Tant Inter com Milan hi ha fons xinesos, però també ha entrat de capital nord-americà. Però també a la mateixa Juventus, ara mateix, és cert que qui mana és una branca del Agnelli, però qui mana no tenia el cognom Agnelli perquè és una branca casada per als Estats Units, però des que l'Andrea Agnelli va fer el pas al costat, també fins i tot i que segueixin el Agnelli manant, s'ha difuminat molt, no? Ho porten molt com una branca més d'una empresa, llavors no hi ha la figura aquesta del president que té caràcter, no? A la Fiorentina sí que hi ha un empresari americà però d'origen italià que s'hi sembla una miqueta, que podia anar cap allà. La Lazio encara té Lotito, que també són president de tota l'època. És que Lotito s'ha ficat en política, en un partit d'extrema dreta, llavors està més amb la política que amb la Lazio, però sí, Lotito també seria una figura encara d'aquestes. Encara en queden uns quants, però cada cop menys, perquè fins i tot les segones divisions ja veus que molts clubs comencen a ser comprats per fons inversors, sobretot americans. En molts casos, empresaris americans amb arrels italianes que ho entenen com un retorn a casa. Aquest any també hi ha hagut un equip, que aquí, sobretot a Catalunya i a Espanya, s'ha parlat molt, que és el Como, entrenadors és Fàbregas, jugadors Nico Paz, que té pinta que tornarà al Madrid, que executarà aquesta opció que tenen de recompra, a Sergi Roberto, a Sané Diao, molts jugadors espanyols que estan jugant allà. A tu, com et sembla el projecte més atractiu que hi ha a Itàlia ara mateix, així d'equip mitjà que es vol posar amb els equips grans, i també per la ciutat, tot? Crec que a nivell de proposta futbolística sí, perquè Cesc és molt bon entrenador, crec que això fa molt interessant, i tenen prou estabilitat econòmica com per fitxar bé. Llavors crec que és un equip que pot fer-se fort, i el fet que Cesc decideixi quedar-se i dir que no ofertes d'altres clubs com Leverkusen o Inter implica que veu que està creant alguna cosa interessant, no? Llavors és el de sempre. A nivell de mirar el projecte, a mi el projecte no m'agrada gens, a mi el Como no m'agrada, perquè per mi simbolitza totes les coses dolentes del futbol. El propietari és una persona d'origen indonesi que està acusada de tot tipus de delictes perquè ha destruït propietats indígenes, passar-se la llei pel forro, una persona molt fosca que el que fa és netejar la seva imatge comprant l'equip de la ciutat més maca, que és la ciutat on tots els rics de Hollywood i d'Anglaterra volen anar, per comprar-se les mansions i no aprendre una sola paraula italià, i ho fan tot en anglès. Llavors, a mi això sincerament em fot una mica de fàstic. Tots els rics de Hollywood i tots els exjugadors que van allà, que guai com mola Como, només saben dir grazie ciao en italià, ho fan tot en anglès perquè és aquesta mentalitat tan americana, britànica de compro això perquè puc, però no els importa realment. Compren Como com podien estar comprant a l'altra banda del llac a Suïssa. Llavors, a mi això no... La política de comunicació, tot això del famoseo, els famosos que van allà, de portar amics, gent de Hollywood, està més pensat en sumar aficionats arreu del món fascinats pel luxe i per la fama, no? A mi això va molt en contra del que m'agrada el futbol, que és un club de comunitat que pensa més en la gent local, no? Llavors, clar, seguint aquesta lògica, cada cop més serà més difícil que un aficionat del Como tota la vida pugui comprar una entrada perquè cada cop puja més, perquè et comencen a venir tots els expats i tots els guiris amb pasta agafant un jet privat per anar un sol dia, no? Llavors, com a model de negoci és genial, tenen molt bon gust futbolístic perquè el Cesc ho fa molt bé i m'alegro per ell, però a mi és un tipus de club que a mi personalment no m'agrada. O sigui, el propietari me l'has venut una mica com Marinakis, el de Nottingham Forest. Sí, versió asiàtica. Sí, crec que va començar amb el tema també en temes de plantacions de tabac i llavors no va respectar
amb alguns drets humans, és una persona amb corrupció política, que no seria la persona més, més neta del món. O sigui, mira, el Como, pel que m'has estat explicant una mica, em recorda el cas, la Fórmula 1 també s'està anant per aquest camí. Tot luxe, tal, o sigui, el Como seria com... A mi, pel que m'has estat explicant, ara m'ha recordat una mica el que està passant amb la Fórmula 1, amb aquest equip del Como. Que luxe, busquen les històries fàcils, no t'adaptes on vas, busques el caler, i jo sabia que el Como era un equip que hi havia injecció de capital, però no sabia que era tan extrem. O sigui, no m'ho Crec que és el esperava. típic cas que ens demostra que com ens podem normalitzar coses, que hi ha molta gent que normalitzi coses que no les hauria de normalitzar, perquè, com deies tu, la Fórmula 1 o els Mundials de Futbol o Aràbia Saudita, tu veus un producte molt ben fet i el disfrutes. Llavors, tu estàs ja comprant el relat de les persones que han decidit això. I sempre és bo veure qui posa els diners i per què ho fa. Llavors, a vegades darrere d'equips de futbol que juguen molt bé hi ha persones que potser no s'hi haurien de riure les gràcies. D'això, no, que bé, Nottingham Forest, sí, però està darrere Marinakis, és una persona que està investigada per l'Interpol, que comès crims. O que ve al Chelsea, sí, darrere hi havia Abramovich en el seu moment, que una persona propera a Vladimir Putin. O que ve el Como, qui és el president del Como? Quin model de negoci, quin model de ciutat està fent, no? A vegades amb l'esport és una gran eina per blanquejar les coses, no? I això doncs, crec que és que no hauríem de perdre aquesta perspectiva. Però clar, és això, si tu tens un club de futbol i a una ciutat tan preciosa com Como comences a convidar actors de Hollywood, exjugadors, i tots van a Como, mengen bé, estan en una finca i diuen que és el lloc més maco del món, doncs tothom està encantant, no? Però això demostra que tots tenim un preu i que a vegades perdem, amb el futbol la gent perd l'esperit crític, i l'esperit crític crec que no l'hauríem de perdre mai. I tu creus que el Como en 3-4 anys pot estar jugant competicions europees o no? Sí, pot lluitar, sí, crec, perquè el Cesc és molt bo. És que a mi el Cesc m'agrada molt com a entrenador. O sigui, això m'agradaria que estigués en un altre club, eh? Ara no el puc culpar, viu a Como, joder. Ja ens agradaria, dir, no? sí. Sí, i té molt bon gust futbolístic, és un malalt de futbol i crec que serà un entrenador espectacular. Llavors, allò dels interessos creuats, o sigui, el Como com a club en cau malament, però vull que el Cesc li vagi bé. Li vagi bé. Aquelles coses que no te n'en surts, no? Però crec que sí, és cert que la competència sempre és alta, perquè sempre a Itàlia hi ha 8-9 clubs que lluiten per estar a Europa i no hi cap tothom, però opcions les tenen, sí. Està molt igualat. Cada vegada dona la sensació que el futbol italià està molt més igualat. Hi ha més equips punters que... És que el Bologna i la Fiorentina potser són els dos més petits que estan allà, i la Lazio, però cada vegada n'hi ha més. Milan, Inter, Juve, el Nàpols, la Roma, l'Atalanta... És que hi ha... Crec que el que ha passat, vull dir que sempre, d'alguna forma, jo crec que el que ha passat és que tots aquests equips estan com sempre, és a dir, són equips molt grans. El que ha passat és que abans tenies un Inter, un Milan, que ho feien tan bé que dominaven la Lliga i aspiraven a la Champions. I això és a dir, els tres grans han baixat el nivell i s'han equilibrat amb uns que sempre han estat allà. O sigui, Roma, Lazio, Fiorentina, han estat sempre equips molt grans. Nàpols... S'ha equilibrat perquè ara no hi ha equips que poden guanyar Champions. I això ha provocat doncs, que abans eren com 3 equips que lluitaven per la Lliga i els altres per l'Europa. I ara s'ha creat com un grup de 8-9 en què tots estan molt, molt propers. I això fa que la Lliga sigui molt divertida. Això també et volia parlar de la Juve, la vecchia signora. Des del 2020 que no ha guanyat cap Lliga. Clar, en van guanyar 9 de seguides, crec que és del 2012 fins al 2020. Creus que la Juve està a prop de tornar a guanyar una Lliga o que ara li falten uns passos? No t'ho sé dir, perquè ni tan sols sabem qui serà l'entrenador, quina plantilla tindrà. Jo et diria que ara que crec que no. Crec que l'objectiu de Juve és seguir intentant el que han fet aquest any, estar entre els 4 primers. Però si els altres ho fan malament, pot sonar la flauta, però jo et diria que no ho veig encara. I a més que està apostant per jugadors molt joves. Sí, perquè també pel que dèiem, no? Al final, quan no tens potència econòmica, la Juve sempre ha tingut un bon futbol base. O sigui, potser no té tanta fama perquè llavors molts potser no feien camí, però sempre ho han treballat bé. Llavors estan intentant això, no? Al final és canviar la forma de treballar i fitxar talent jove. I a tu no et va sorprendre, per exemple, que la Juve hagi deixat d'aprofitar a Heisen? Que tu, que ets a la Roma, el vas tenir uns mesos, el veies amb aquest potencial o no? A mi, la veritat és que
no em guanyaria la vida com a director esportiu, perquè veia que era un molt bon jugador, però que seria tan bon No t'ho no m'ho esperava. esperaves. No m'ho esperava. I el Milan, aquest any, ha sigut una decepció. Jo pensava que amb Conceição aniria molt millor. De fet, guanyen la Supercopa, que és contra l'Inter. Ara se'ls en va Rangers. Què t'esperes del Milan? Allà se sap qui és l'entrenador. Sí, Allegri. Torna Allegri. I què t'esperes d'Allegri a Milan? Amb Allegri m'ho puc esperar tot, perquè realment és un Allegri molt diferent que el que van tenir en el seu moment. Per tant, també vull acabar de veure que és que estem a juny, és que no sé les plantilles. Sí, si canviarà tot, sí, i també potser se'n va Mañán. Sí. Per això no t'ho sé dir, més en la línia del que deia abans, que no sóc aficionat a pronosticar el futur. No, és que no sé la plantilla, no sé si es queda Leao, si no, qui arribarà, és molt d'hora. I més amb nous projectes de nous entrenadors, que hi haurà molt canvi de mercat, i em costa molt imaginar-m'ho, no t'ho sé dir, necessito veure la plantilla i com van els primers amistosos. I Conceição no t'ha decepcionat amb el Milan? Una mica, però també és una plaça complicada, és una plaça molt complicada, amb molta pressió. Crec que la gent va començar a esperar, volia, com ja d'alguna forma podíem dir, esperar que ja tindrien més títols, perquè es van il·lusionar també doncs, amb la Copa, es van il·lusionar amb l'opció de ficar-se a Champions, i els va fer molt mal el tema de la comparativa amb l'Inter. Va haver un moment que els va donar la sensació que l'Inter guanyaria tot, i les comparacions sempre són dolentes. Ara vull parlar d'una cosa que ja és més com Itàlia, de tema antropologia, política, història. Itàlia sempre es diu que la part rica és la del nord i la part pobra és la del sud. Tu et mires els 20 equips que hi ha a la Sèrie A i fins i tot vas a la Sèrie B, la majoria d'equips d'Itàlia ara mateix són del nord. Del sud és que hi ha Nàpols, el Cagliari i també el Lecce. Això també passa amb els clubs d'Itàlia, que tots els diners estan al nord i no al sud? Sí, els mapes expliquen la realitat, no? Però això també passa a Espanya, no? Si tu mires a Espanya hi ha tot el litoral mediterrani, tenim catalans, valencians, bascos, Madrid i dos andalusos. I la veritat és el que es diu l'Espanya deserta es veu molt clar, no? Els mapes. Itàlia és cert que el nord és molt més ric que Espanya, és a nivell industrial, té una potència espectacular, i el sud és molt pobre. Al final llavors això sempre ha passat sempre, és històric, no és res nou, o sigui, ha passat sempre que sigui així, no? Que als equips sicilians els hi costa molt, que els equips hi ha el Nàpols, hi ha algun equip de la Puglia de tant en tant apareix algun equip que si té un empresari ho intenta, però no és cap sorpresa, vull dir, al final és la història del futbol italià des del començament, no? Que el nord industrialitzat, més modern, més obert a Europa, que és qui lidera la reunificació italiana, ha tingut aquesta potència contra un sud que fins fa molt poc era una zona encara molt agrícola i amb l'herència d'això, d'haver estat un regne feudal més tancat fins a l'entrat segle XIX. I també et vull preguntar els estadis, per què a Itàlia són tan antics els estadis? Que això ho expliques en el llibre, però vull que ho expliquis. La majoria d'estadis a Itàlia, tu veus molts equips jugant en estadis que sembla tots el Benito Villamarín, que estan vells, que s'han de reformar. Per què no es construeixen estadis nous? Passa molt que són tots municipals. A Itàlia no hi ha el costum de tenir estadis de propietat dels clubs. Llavors, durant molt de temps sempre ha provocat que tenen molts problemes per parlar amb les autoritats, a veure qui ha de fer les inversions, perquè al ser municipals molts cops també cedien els estadis per fer altres esports o concerts o el que sigui. Això genera sempre una gran tensió. O sigui, ara el Nàpols per exemple podrà, tant Nàpols com Fiorentina han rebut permís finalment després d'anys de negociacions amb els ajuntaments per aconseguir permisos per a fer les obres, i alguns clubs intenten comprar els seus estadis o fer-nos de propietat, no? Perquè han entès que estan canviant coses. Però històricament el problema és que eren tots de propietat municipal i això ja dificultava molt les coses, no? Feia que fos també la burocràcia ja és més complicada. Més que aquí? Molt més que aquí. Qualsevol italià que visqui a Espanya et dirà que li sembla un paradís comparat amb Itàlia. Ostres, doncs Déu-n'hi-do. I també els àrbits, per exemple, a Itàlia hi ha hagut molts escàndols amb el tema dels àrbits. La Juve l'any 2005, crec que és, que guanyen la Sèrie A i baixen a segona pel tema de comprar àrbitres. El cas Negreira, per exemple, no té cap mena de comparació, no, amb el que passava a Itàlia, amb els àrbitres, o es podria arribar a comparar?
Em falten detalls per acabar de veure exactament quin és l'abast del cas Negreira, perquè encara s'està investigant. Jo tinc la sensació que a Itàlia hi ha hagut escàndols, cert, però també tenen un sistema judicial que funciona millor. Val. I a vegades quan a Itàlia es saben molts escàndols és perquè s'investiguen bé. Potser el problema és que altres països tenen mateixos escàndols i no s'investiguen bé, perquè la justícia està més col·locada o no interessa. Llavors no crec que sigui un problema d'Itàlia. Crec que Itàlia a vegades el que ha fet és ha fet bé la feina. Itàlia és una terra en què hi ha hagut molts pecats, però la justícia exercint, no? Hi ha una gran tradició de lluita contra el crim organitzat, contra la màfia, existeix, però lluiten contra ell, no? Llavors, en molts casos s'han produït delictes, però llavors la justícia els ha perseguit i els ha castigat. A mi em dóna la sensació que a Espanya la gent encara o sigui, que han passat coses igual o pitjors, especialment perquè venim del franquisme, vam tenir una dictadura fins al 75, això és una manca de llibertats, no? Llavors, potser és que aquí no ha hagut l'atreviment a vegades d'aixecar totes les estores o de saber el que passava. Crec que en aquest sentit que hi ha un punt més de dignitat en qui admet el pecat, el jutge i el processa, que no passa en qui mira cap a una altra banda, que és el que pot haver passat a altres països. I es parla molt d'àrbitres a Itàlia, perquè aquí és que sempre, en totes les tertúlies, que si el VAR, que si l'àrbitre de camp, que si el línier, a Itàlia també es parla tant d'àrbitres. Sí. Itàlia és el país que inventa la moviola. El concepte de la moviola, que és rejutjar les errades arbitrals, és un invent italià, que ho feien en directe movent les antigues cintes de vídeo, no? Sí, a Itàlia els encanta... A l'italià li encanta debatre de tot. De l'àrbitre, del jutge de línia, del temps, del clima, dels horaris, de la gespa... En això sí, és un poble d'oratòria de debat, i sí, es parla moltíssim dels àrbitres, tant com aquí. El moviment ultra, de fet, neix a Itàlia, encara que hi ha el hooligan, que és d'Anglaterra. Quina ideologia tenen aquests grups d'animació a Itàlia? Són molts... Hi ha molta diversitat o es concentren molt cap a una banda política? Hi ha diversitat, en tens extrema dreta, en tens extrema esquerra, en tens polítics i tens clubs que tenen fins i tot grups, un d'esquerres, un de dretes, en funció del grup. Cada realitat és diferent. És cert que a vegades, en funció de l'evolució dels temps, doncs ara hi ha potser més grups de dretes que abans, quan neix sí que està molt polaritzat perquè Itàlia està molt dividida, i ara que és un moment que l'esquerra està més feble, doncs hi ha menys grups d'esquerres, però encara en queden molts d'històrics. Però al final cada grup és diferent, fins i tot hi ha estadis on poden conviure dins del mateix grup, hi ha grups que es poden dir que són com a polítics, o fins i tot hi ha aficionats, clubs que poden tenir un grup de dretes i un d'esquerres, no? I fins i tot a vegades al costat, no? O sigui, a Bèrgam hi ha un grup històric d'esquerres i en tenen un de dretes també, no? O grups com a Roma, el grup que mana més la corba és més a dretes, però vas cap a darrere hi ha grups que són d'esquerres, no? Llavors és com cada ciutat i cada club té una història diferent, o clubs que han anat canviant. Històricament els ultras del Milan eren d'esquerres, però Berlusconi va intentar fer-los fora per promocionar grups de dretes i ho va aconseguir. Hi ha els grups històrics d'esquerres, del Milan gairebé no van al camp, i els de dretes són els que manen. I també et vull comentar una cosa. A Itàlia sempre hi ha hagut... la gent del nord i la gent del sud diuen que s'odien. Vull dir, això, no sé, sempre m'ho han dit a mi, però hi ha tres coses allà que són sagrades, que és, el país, la pàtria, Itàlia, la selecció i la Ferrari. Són tan passionals també amb el futbol? Sí, clar, són molt passionals, no? El que passa és que fins i tot el tema de la selecció, hi ha alguns jocs en què potser la selecció segueix més o menys, en funció també també hi ha regions que tenen sentiments una mica diferents, no? Hi ha un nacionalisme sard, hi ha un nacionalisme sicilià, tot el tema de la Lega Nord, hi ha hagut gent que també no passa menys que aquí, però també hi ha gent que potser renega de la selecció, no? O sigui, el Tirol del Sud, el Yannick Sinner, el tenista, ja ho veus amb el nom, és d'una família de parla germànica. A la zona del Tirol del Sud hi ha molta gent que no sent italiana. Per això hi ha molta gent que ha renegat de Yannick Sinner a Itàlia. Diuen, tu ets poc italià, segur que ets un d'aquests al Tirol del Sud que ets poc italià, no? Llavors, tots els països tenen altres religions, no? Però sí, són molt passionals, no? En aquest sentit. Llavors, clar, i amb el tema nord-sud també al final no és fàcil, perquè molta gent del nord ja té sang també ara del sud, no? Sí. Llavors, clar, si el teu pare va migrar, doncs no aniràs al sud.
Llavors, és com, sempre hi ha matisos, no? A part que hi ha molts nords i molts suds, no? Que no és el mateix pues, a la zona de Verona que Gènova, que els dos són nord. Pues Gènova és més oberta i Verona és més tancada. Toni, també et volia preguntar, la selecció italiana aquest any tenen molta pressió, perquè ara fa 2 anys, bueno, fa 2 anys no, les últimes 2 vegades que s'ha jugat Mundial, Itàlia no ha estat, tenen una pressió enorme per classificar-se? Sempre en tenen, no? Ets Itàlia, ets 4 cops campió del món, sempre en tenen, però el fet dels fracassos dels darrers anys crec que sí que ha afegit més pressió, no? A més, perquè va haver-hi el triomf a l'Eurocopa, que va semblar que d'alguna forma implicava que s'acabava una època molt fosca, però ja es va venir la decepció de perdre contra Macedònia del Nord i quedar fora de l'últim Mundial, no? Llavors sí que hi ha molta pressió i s'ha notat després de la derrota de l'altre dia a Noruega, que ha significat que Spalletti doncs, és acomiadat, no? Home, si Itàlia tornés a quedar fora d'aquest Mundial seria un pal molt dur. Llavors la pressió hi és i s'està notant amb que finalment la federació li ha tallat el coll a Spalletti. En teoria anirà Ranieri, no?, com a seleccionador. De moment, De moment. sembla, sona, però bueno, tot pot passar a Itàlia. De moment sembla sí que és un... I si no és Pioli, crec. Ranieri tenia pactat ser com a assessor Amb la Roma, intern sí. a la directiva de la Roma, llavors ha de demanar permís, estan negociant-ho tot. Tu creus que amb Ranieri Itàlia es classificarà? Tu veuries o no? No saps, no? Una altra vegada al futur, ja ho sé, eh? Jo del futur parlo molt poc. Parles molt poc, val. Jo, mira, ahir vaig estar mirant la plantilla d'Itàlia, que s'ha convocat per aquestes convocatòries, per classificatòries del Mundial, i tires 3 anys enrere i mires la selecció italiana que juga a l'Eurocopa, és que pràcticament no hi ha cap jugador que coincideixi de... Només hi ha, no sé si era Barella, Di Lorenzo, Bastoni i no sé si hi havia algun més. Donnarumma, segurament. Sí, Donnarumma, sí, que és el capità. Clar, creus que aquesta nova generació d'italians no té tant nivell? Per això no els està costant tant? A més, estan tant una gent jove, jo crec que al final també pesa molt el fet que els costa molt trobar un bon davanter. Sembla que Graziano Pérez ho havia de ser, Retegui ho intenta. Sí, crec que ara és un moment que la generació no és extremadament brillant, vull dir, hi ha bons jugadors, però els està costant. Sembla ser que per sota comença a venir gent també interessant, però és cert que no és la millor fornada de la història. Bé, de fet, un vídeo que vaig mirar que sortia a l'Andrea Orlandi a la media anglesa ho explicava, que a Itàlia els bons jugadors que hi ha són o metzales o carrilers. Això és veritat, perquè sí que hi ha molts, per exemple, Barella és un metzala pur. Davanters els està costant trobar-ne. Jugadors així de qualitat, de mitges puntes, tampoc en tenen. Clar, això també suposo és perquè Itàlia s'aposta molt per un futbol específic? Sí, al final és... Jo mai portaré de contrària a l'Andrea, que en sap més que jo, no? Pues sí, és cert que al final a vegades la forma que formes els futbolistes, les modes, fa que hi ha unes posicions que pateixis, no? Abans Itàlia treia bons davanters centre, treia molts bons també defenses, ara sobte pues, t'està costant, tens bons jugadors com Bastoni, òbviament, però bueno, al final és això, va haver un moment que Itàlia va entendre que havien d'intentar ser més ofensius, que no es podien tancar, van començar a treure bons jugadors al mig del camp, però altres posicions les van descuidar. Ha hagut un punt de desorientació en com havien de formar els futbolistes, també un canvi d'hàbits a la societat, el nen deixa de jugar al carrer, abans el nen jugava molt al carrer, ara de sobte deixa de jugar al carrer i passa directament a una gespa artificial amb un entrenador que està molt a sobre. S'ha perdut d'alguna forma, doncs que està canviant molt la societat i el futbol italià està com intentant trobar realment l'encaix, no? A Itàlia també li està passant ara doncs, que ha estat rebent un impacte molt fort de la immigració, que és una cosa que fins fa poc no tenia, doncs, al final un tipus de futbolista que potser doncs, perquè s'ha criat en un barri més dur doncs, pot tenir un punt més d'individualitat, que és una cosa que a França i Anglaterra és un procés que el va fer abans, a Espanya i Itàlia l'estan fent més ara. Llavors és un moment una mica d'indefinició i que cal de veure cap a on tiren, no? I tu veus algú... Tu ja sé que no t'agrada parlar del futur, però... I dius que no vols ser director esportiu ni res, però el pròxim jugador italià que tu vegis... Ostres, aquest nano té molt talent, serà una estrella mundial... Que pot ser una estrella mundial?
O no tens Ni idea. ni idea? Ni idea. És que a més miro molt poc futbol base, no miro categories No, però inferiors. jugadors que estiguin jugant ara ja, vull dir, que estiguin a la sèrie A, equips més fluixos però que se'ls pugui fitxar equips grans. Ni idea, no. No soc bon a això. Doncs bon, això, val, d'acord. Tu, de fet, l'altre dia, ja parlem de futbol més en general, vas anar a Pizarritas amb l'Àlex de Llano i, bueno, vas començar a parlar d'equips de Turkmenistan, de Sudan del Sud, de Canadà, com si estiguessis parlant del teu Sabadell. D'on treus aquesta informació? Com et documentes d'això? No ho sé, com tu, no sé, m'agraden... Si a mi, per exemple, a mi no m'agrada deixar de descobrir un jugador de 18 anys del nou futur, no m'ha interessat mai, això m'interessa més el club i la història que explica. Sí. Jo no soc bo en tàctica, no tinc la capacitat d'altres persones de veure un moment tàctic de seguida, intento formar-me i aprendre'm, però no... O sigui, a mi no em sortirà mirar-me un sub-15 o un sub-17, no m'interessa. Això no tinc cap mena d'interès en ser el que diu segueix aquest jugador que serà però m'interessa més això, m'interessa al final doncs intentar entendre quina història hi ha darrere d'un president, d'un club, més vinculat a la meva dèria, que és haver estudiat història, passat i present, no? Llavors, al final, per mi és fàcil perquè són coses que m'interessen. Quan una cosa t'interessa, pues, no interpretes molts cops ni tan sols que sigui una feina, no? Sinó que és molt fàcil de dedicar-li estona fent una recerca, no? I al final també és això, que cadascú ha de trobar el seu camí. Dels 32 equips que van al Mundial de Clubs aquest any, hi ha algun equip, no sé, d'Àsia, Àfrica, alguna historieta que diguis, ostres, aquest club, mira, ha passat per això, tal, té aquest president, tenen aquests jugadors, fa 10 anys estaven a tercera divisió, tens alguna historieta? Tots els clubs tenen una història darrere, tots tenen, si grates, tots tenen la seva història darrere, tots tenen alguna cosa que els pugui fer especials, no? Tens dels clubs més antics, tipus Fluminense, que arriba a caure a segona divisió, els clubs més joves com Inter Miami, no? Inter Miami està amb molta il·lusió intentant convertir-se en un fenomen molt global, que sigui el club com de tots els llatinoamericans, no? Vol fer aprofitar aquesta idea que Miami és com un gran hub de llatinoamericans, doncs que sigui com el gran club dels llatinoamericans, no? Aprofitant el boom de Messi també. Però clar, això també ara els genera una situació molt estranya, no? Perquè al final ets un club d'Estats Units castellanoparlant en un moment en què la comunitat llatina està molt dividida perquè els 4 que són rics donen suport a Trump, però la major part de la gent odia Trump, no? Llavors, a nivell també geopolític, crec que l'Inter Miami ha de fer uns equilibris molt interessants, no? Perquè si tu t'estàs convertint en un club que des dels Estats Units s'expressa en castellà, això pot acabar-te portant a problemes amb qui mana a la Casa Blanca, no? Llavors, o sigui, jo crec que qualsevol club, quan tu grates, quan tu estires, hi trobes una història que pot ser interessant. Dels llibres que has escrit, que en tens 6, tots ells són bastant diferents. Quant temps t'hi vas estar pensant? Hi ha dos que són molt similars, són els Atlas. Els Atlas, sí. Aquests és el mateix format, sí. Però els altres sí que són més diferents, podríem dir. Quan t'hi vas estar per escriure cada llibre? El de Único Grande More ja m'has dit 2 anys. Sí, depèn. Els Atlas un any cadascú, el primer el Brasil 52 anys i el Malapell és molt petitonet, és un divertimento i aquest mig anyet. El de Brasil 50, per exemple, vas haver d'investigar molt sobre aquell Mundial o no? Sí, aquest sí. És dels llibres que he fet el que m'ha fet treballar més, perquè em vaig haver de buscar persones que estiguessin vives, que ho recordessin, que en quedaven encara algunes, parlar amb ells o parlar amb familiars, molta feina d'hemeroteca. Aquest sí, va ser de tots sí és el que més feina m'ha donat, perquè al final he d'agafar un sol mundial i estirar-lo. Jo, van ser dels 2 anys de feina, gairebé tot va ser documentació, de molta hemeroteca, d'arxius, trucades, perseguir, intentar trobar persones, és el que més feina em va donar i el que més em va desgastar, podríem dir. I de fet va ser el primer que fas, no? És el primer llibre que publiques. L'estrena va ser l'estrena per la porta gran. Va ser per la porta gran, sí. Els altres he intentat que donin menys feina. Els Atlas,
un és sobre Jocs Olímpics i l'altre sobre futbol, Sí. sí, no? I després el de l'historiador en l'estadio són... Bueno, tu que te'n vas a diferents estadis, no? I parles sobre un club No, o no? no són clubs, vull dir, no Val. són... L'estadi és un recurs literari. Val. O sigui, són clubs. O sigui, per exemple, te'n vas a Bulgària, Clubs. parles d'un de Bulgària, te'n vas a Canadà i parles d'un club de Canadà. I el único grande amore, els viatges, tu el fas dir el passajero, crec que és, o el viajero. Viajero. El viajero, viatges tot amb transport públic o amb vaixell. Això, no tens carnet de cotxe. No tinc carnet de cotxe. No tens carnet de cotxe. I per M'agraden els cotxes. I per Itàlia... Odio els cotxes. El motor em provoca la més gran de les indiferències. Abans parlaves de la Fórmula 1, no m'interessa gens. Confon les marques de cotxes, no sé sé res de mecànica, no m'interessa gens els cotxes. I allà a Itàlia, clar, te'n vas tot amb tren, bus, com tu gestionaves? Perquè te'n vas a Castel... Fàcil, sí, però te'n vas... Transport públic, sí. Sempre hi ha un bus. Però, per exemple, te'n vas anar a Castel di Sangro, clar, poble, una ciutat petita, clar, hi havia llocs, suposo que era més complicat, no, comunicar-te. Sempre hi ha un bus. Sempre hi ha el bus, sempre n'hi ha un. Sí, sempre s'arriba. Sempre, vull dir, al final no... Hi ha molta gent que es mou en transport públic. Vull dir, al final... Itàlia és bastant fàcil de viatjar. Hi ha una xarxa de trens que en general funciona bastant bé, sobretot al nord. I llavors, doncs, és molt fàcil arribar a una posició propera i aquí tens un bus que en 1 hora i mitja t'hi porta. No va ser un gran drama arribar a Castel di Sangro. No tinc aquesta sensació. Vull dir, a vegades sí que a vegades posen... O el Valle d'Aosta, o llocs així. Però és que està molt ben comunicat, perquè al final tots els turineros se'n van a esquiar a Vall d'Aosta. Bueno, clar, sí, zona del nord, sí, és més fàcil arribar, clar, està ben comunicat. Clar. Ostres, no sé, pensant que Itàlia també és una mica caos al país així, no... Al nord no. Al nord no, al sud... Jo crec que... A veure, o sigui, jo he vist que Barcelona, que té la xarxa de... No, sí, aquí no estem per parlar. Llavors, el nord va molt bé. De fet, el sistema... És cert que no tenen tants trens d'alta velocitat, però tenen el que es diuen els Frecciarossa, que són trens molt ràpids, que van molt bé i que et porten més o menys a tot el país molt... A Itàlia m'agrada molt viatjar en tren. Crec que, exceptuant alguna zona, la perifèria de Nàpols és bastant complicada, Sicília una mica, però de Roma cap a dalt amb tren es viatja, però es diu meravelles. I de la Sicília i Sardenya també suposo que et movies amb autocar, no? Sí, a Sicília també bastant en tren, hi ha bastant tren regional, i llavors si no en autobusos, autocars, doncs sí, i Sardenya, en aquest cas, sí que va ser bàsicament que la meva dona va llogar el cotxe, em va portar. Havia autobusos, però per anar malament a temps. Sí, clar. En aquest cas em va acompanyar la meva dona. Això suposo que alguns viatges també t'ajudava, per exemple, de fer-los amb bus, amb tren, que segur que t'estàs una mica més d'estona que amb un cotxe, t'ajuda per reflexionar, per saber què vols buscar, per escriure, suposo que també t'anava bé, no?, en el transport públic. Sí, a mi m'agrada molt viatjar en tren, a mi em dona molt plaer. Em regala moments també per mi mateix o per estar amb qui estigui viatjant. A mi m'agrada molt el tren. Sé que a vegades tens mala sort que et toca un grup que crida molt, no? Però en efecte el tren és molt còmode. I pots descansar, em cansa menys que agafar avió, em relaxa més per avançar feina o per agafar un llibre. I soc molt feliç viatjant en tren, m'agraden molt els trens, molt. I més són molts, som molta gent els que som així. Crec que cada cop, de fet, m'atreviria a dir que cada cop som més els que ens agrada viatjar en tren. Però els d'aquí també o no tant? Sí, jo, per exemple, jo no era el sentit anar a Madrid en avió. No, però em refereixo... en tren. Sí. I, o a València, si haig d'anar, ja sé que potser no és la millor línia, però hi aniria en tren també. O fins i tot per anar a Sevilla, que a mi no em molesta anar en tren canviant a Madrid. És més ràpid en avió, sí, és cert, però no és un pal, perquè són 2 AVEs. No, si mires l'AVE està bé. Clar, el problema és més els trens regionals que hi ha, perquè aquí a Catalunya és un desastre. Sí.
Però bueno, que, tampoc no ho sé, jo intento, en la mesura que sigui possible, no sé, si haig d'anar a Tarragona, ho faig també en tren. En tren, sí, bueno, clar. És cert que a vegades doncs, tens mala sort i acabes una hora tirat a Roda de Barà o no sé on, però per defecte jo intento sempre que sigui possible prioritzar el tren. El darrer llibre, aquest, el de Mala Piel, parles del Sabadell, per tu és el llibre amb més carinyo i el que li tens més apreci dels 6 que has publicat o no? És el més personal, llavors potser sí que el fa més diferent. És el més diferent. Però l'únic on d'amor el tinc molta estima, perquè és el que m'ha donat moltes alegries. Ha tingut molta vida després, i això, moltes anècdotes, molta gent que te'l comenta, moltes edicions, moltes presentacions. Llavors, estem entre l'Único i el Malapi, els que els tinc més estima. I el Brasil 50 també, és cert que no, és un llibre que no es va vendre, però per la feinada que vaig fer i la gent que vaig conèixer també li tinc molta estima. I de l'Único Grande Amore, hi ha alguna ciutat que diguessis que no t'hagi entrat en el llibre que dius, ostres, potser sí que hauria d'haver fet una història? Van quedar fora algunes per un tema d'espai, van quedar fora Vicenza, van quedar fora Avellino, que ha pujat, l'Avellino ha pujat, no? Ara de categoria, a segona. Ha pujat a segona, sí. Sí, alguna d'aquestes, vull dir, potser són les que m'hauria agradat incloure. Vicenza, no sé, és que n'hi havia tantes. Hi ha tantes? No, sí, clar. I fer una segona part impossible, eh? No dona per tant. No dona per tant. Ja seria exprimir massa la taronja, no? Correcte, ens equivocaríem. Ara et puc fer un test ràpid, on vas anar responent, i ja tanquem aquí l'entrevista, Toni. Dispara. Un futbolista. A Totti. Un entrenador. Antonio Hidalgo. Millor equip italià de la història. Hòstia, he fotut aquesta. Hauria de ser l'Inter de Lenny Herrera. Millor jugador italià de la història. Ja te l'he dit, Totti, sí, el mantens, eh? Ni Baggio ni Totti. Un estadi. La nova Creu Alta de Sabadell. I si no és la nova Creu Alta? El vell Sant Mamés en pau descansi. Millor afició d'Itàlia? Millor afició d'Itàlia. Complicat, eh? Gènova. Un racó per perdre't? Qualsevol camp de la quarta divisió italiana. I l'última, un llibre que ens recomanes? Un llibre que ens recomano? Només un. No, pots dir més, eh? I els teus també els pots dir, que estan molt bé. Quin dic ara? Pues diré L'Indomable d'Alberto Giogo, que també és de Panenka. El primer llibre que ens de Panenka. Que això t'ho volia comentar ara. Allà a Sabadell no sé què feu, però, ostres, teniu una escola de periodistes, estàs tu, l'Àxel Torres, l'Àlex Giogo, molt fiter també. Déu-n'hi-do. Som uns quants. Sí, som molt pesats, sí. I fora de l'esport també, el Roger Escapa, el Xavier Bondó, el Ricardo Ostrell, la Laura Rossell, l'Aleix Parisser. Som pesats. Déu-n'hi-do. Bona escola de periodistes a Sabadell. Doncs Toni Padilla, per mi ha estat un plaer que vinguessis aquí a Espoliafons, has parlat una mica del futbol italià, també del Sabadell, que també ho hem tractat una mica al principi de tot. Ha estat un plaer, així que moltíssimes gràcies i que per mi, doncs, una altra vegada estaria encantat que vinguessis aquí a parlar de més històries de futbol. Perfecte, merci a tu per convidar-me, Andreu.